una xifra una mica inferior, un 5,42% inferior, i això l'he donat precisament perquè la part de la fusió, és a dir, de l'absorció de l'abocador deixa de ser-hi, per tant tota la inversió en maquinària també, i també perquè ens falta contemplar tot el que fa referència al pla de camins, perquè encara no ens ha arribat la resolució o el document que des de la Generalitat ens marcaria la... Per tant, tan aviat ens arribi, doncs precisament per això hi ha aquesta diferència, però si no hi hagués això seria quasi bé calcat. Llavors, a nivell de capítol 1 hi ha un petit increment que evidentment fa referència a diferents plans d'ocupació que absorbirem, temes de garantia juvenil, el preu de l'abocador, els triennis de personal i altres complements, etc. I això fa que variï aquest àmbit. Al capítol 2, per exemple, en aquest cas el que veiem és que hi ha un lleuger, decreix una mica, i això és aquell efecte que ja vaig explicar a la comissió d'estudi en quant als menjadors escolars. Sabeu que l'any passat vam parlar precisament de que si hi havia el concurs públic on s'hi afegissin també els menjadors de Solsona, doncs passaria, i per això ho vam fer amb aquesta visió, del capítol 4 al capítol 2. Doncs com que això no ha estat així, el que hem de fer és retornar-ho en el seu estat original. I precisament el capítol 2 i el 4 varien substancialment tenint en compte aquest efecte. Després, al capítol 3 de despeses financeres, veiem que hi ha una important baixada i això és precisament perquè el que faria més rebaixar la pòlissa perquè no la fem servir, i com que no la fem servir, donat que tenim més estabilitat, hi ha una clàusula en les pòlisses de no disponibilitat que si no es fa servir has de pagar. Llavors, clar, no té sentit, si no la fem servir, doncs val més que la rebaixem, perquè si no ens estalviem aquesta mica de pagament per no disponibilitat. Després, al capítol 4, vam deixar posar i comentat. Capítol 6, inversions reals, baixa precisament tenint en compte això que us he explicat del pla de camins i també tot el tema de l'abocador que no s'ha de fer, evidentment la maquinària ja no s'ha de comprar i tota la inversió de l'absorció no hi és, per tant, només amb una mica de laminació per si ha de créixer sí que es preveu, però res més. 7 i 9 a 0 perquè no hi ha res més. Tot això fa que tanquéssim i aportem a aprovació del ple un pressupost de 4.680.570 euros. Llavors, en el que fa en el pressupost de despeses, destacaré les principals diferències, i l'altre ho passaré, llavors farem el torn. Evidentment tenim pressupostats els 4 funcionaris, hi ha una diferència de l'any passat. Després tenim l'efecte d'Olius, que ha deixat de, ha començat a fer el porta a porta i per tant, com que ja no fa l'orgànica, això també es visualitza en el pressupost. Després tenim el tema de la pòlissa, que ja ho hem comentat, surten la conseqüència de l'aprovació del conveni amb l'Ajuntament de Solsona als àpats a domicili, i després hi ha una diferència als ajuts que donem, ja sigui per fires, per entitats culturals, per AMPEs, per escoles, que si bé és cert que l'any 2016, quan vam haver d'aprovar el primer pressupost d'aquest govern, vam haver de rebaixar-ho perquè havíem de contenir la despesa moltíssim, doncs ara el que fem, com que ja estem una mica més bé, és precisament retornar-ho al seu estat original i retornar els 1.000 euros a les línies de subvencions. En aquest sentit, res més. En el sentit dels ingressos, doncs pràcticament és el mateix. Tenim en compte una miqueta el que va succeir a l'exercici anterior, hem pressupostat el d'aquest any, i al final el tema de l'OC em sembla que us havia comentat a comissió d'estudi que ens havien dit que no, va haver-hi una reunió i es va poder salvar a última hora. Per tant, els ingressos, que eren uns 15.000 euros de l'OC, hi sortirien. I en principi res més. Passaríem ara al del centre... Destacar només una coseta en el pressupost comparatiu per àrees i destacar el fet que serveis socials és una de les àrees que segueix increixent. Això ve donat també perquè cada vegada és una àrea que té més incidència en les persones i per tant té una correlació i una traducció directa. Després passaríem al pressupost del centre sanitari, que ja va ser aprovat per la Junta del Centre Sanitari el dimarts. Dir-vos a grans trets que segueix la línia de l'any passat, però sí que és veritat que és un pressupost que està completament embotit i que no hi cap ni hi resta res més. És a dir, a nivell de despeses i d'ingressos està tot
calculat al mil·límetre, hem pressupostat en funció del comportament en l'exercici interior pel que fa als ingressos i després tenim pendents quant a inversió, la caldera i el tema de la il·luminació, en tant que quan hi hagi una resolució en ferm per poder tirar endavant aquestes inversions, doncs ho faríem. I en el Patronat de Turisme també la línia és completament continuista, es té en compte el personal i les diferents despeses en quant a capítol 2 i al final es tanca un pressupost en el Patronat de Turisme de 75.500 euros exactament igual que en l'exercici 2018. I això seria grans trets, podríem dir, el que seria més rellevant del pressupost de l'exercici 2019. Ara, si un cas, passo la paraula als diferents portaveus dels diferents grups. Si des de Convergència voleu comentar alguna cosa, endavant. Sí. Bé, en primer lloc, volíem felicitar l'interventor, com sempre, perquè fa uns pressupostos molt didàctics i que altres administracions penso que poden prendre nota perquè és fàcil poder-los interpretar i poder-los llegir. En segon lloc, sí que volíem fer notar la nostra desafecció amb el fet que no s'hagi penjat els pressupostos, no s'hagi facilitat la documentació als diferents membres del ple. No s'hagi penjat a internet on hi havia tots els diferents punts, menys dos, concretament els pressupostos i la moció que parlarem en l'últim punt del dia, i això sí que ens preocupa que no s'hagi penjat, que tenint en compte que els pressupostos és la cosa més important que aprova una administració al cap de l'any. No sabem per què ha passat això i ho lamentem molt perquè hi ha hagut gent que no ha pogut preparar-s'ho bé fins que ho hem pogut rebre de la meva banda les indicacions. Sí, estem d'acord. Jo me n'he assabentat fa una estona que no ho teníeu, la veritat és que no ho sabia i teniu tota la raó. Vull dir, només puc fer que demanar-vos disculpes i quan sàpigui què és el que ha passat us ho diré, perquè ara mateix no sé quin motiu hi ha hagut perquè no es passés aquesta documentació adjunta amb la resta. Per tant, disculpeu el que hagi pogut passar, no puc donar-vos les explicacions perquè ja dic, me n'he assabentat fa res i quan ho sàpigui doncs us ho diré. Però teniu tota la raó. Doncs així anem, que hi ha gent que no ha tingut temps de mirar-s'ho massa, la veritat. No, però els portaveus sí que ho teníeu. Sí, els portaveus sí, però ha de comprendre que cadascú en una setmana té els seus ritmes de vida i no tothom es pot reunir i parlar en una setmana, a vegades no pot ser. D'acord. Sap greu, s'agraeix també el gesto, però manifestar aquesta cosa que ha passat. En segon lloc, nosaltres veiem que són uns pressupostos continuistes, veiem que el Consell Comarcal del Solsonès s'està convertint en una mera gestoria, això és així, veiem poc esforç, poc risc, poc atreviment a l'hora de captar les inversions, el pressupost se situa una altra vegada al 2016 a nivells, llavors el pressupost era de 9,8 milions d'euros i ara està a 9,7, per tant han anat endarrere, i ens preocupen moltíssim les inversions que s'han retallat el 50%. Les explicacions que pugui donar són insuficients i suposo que els diferents municipis, els diferents alcaldes de la comarca no els hi farà gens de gràcia poder veure aquestes inversions. Ens agradaria que hi hagués més esforç i més treball per part del Consell Comarcal per tal de poder tenir segons quins ajuts i inversions que redundessin amb el bé de la comarca. I això és una cosa que nosaltres trobem molt greu d'aquests pressupostos. També, ja no és nou, però ja sabeu que estem en contra dels sous tant dels càrrecs polítics com del gerent, que recordem que té un sou de 70.000 euros i no hi estem d'acord, a més no va ser escollit per concurs. I veiem un cinisme també amb aquesta partida que s'ha augmentat aquest any, després de 3 anys de retallades de 1.000 euros a cada una de les partides dels clubs esportius, de les entitats culturals i de les AMPes, que representava 3.000 euros, amb un pressupost que sempre ha vorejat els 10 milions, no trobar aquests 3.000 euros en aquests 3 anys, jo penso que haurien de fer una mica de vergonya, i ara que s'hi posin, quan s'apropen eleccions, encara en fa venir més. També hi ha aquesta partida d'altres ingressos, que a la comissió d'informació l'interventor ens va a mig explicar, però sí que ens agradaria que, no sé si en altres ocasions es podria desglossar d'alguna manera. Ja es van entendre les explicacions, que eren ingressos amb IVA, però ens agradaria que potser es pogués, no sé si es podria desglossar d'alguna manera perquè quedés més clar. I també un comentari sobre el tema dels serveis socials. Jo crec que els serveis socials de la casa són un 10, però a nivell de pressupost, parlar d'esforços a nivells d'inversió en serveis socials o una altra cosa és parlar una mica
dels Reis Mags, perquè tot això ve del contracte programa que finança la Generalitat, per tant és una cosa que és finalista i al capdavall estàs lligat de pans i peus. Això no vol dir que evidentment fan una feina magnífica, però no crec que sigui esforç del Consell Comarcal a l'hora d'invertir-hi més o menys, perquè això ve marcat pel contracte programa. Per tant, com no pot ser d'altra manera, el nostre vot serà negatiu. D'acord. No sé si des de la CUP voleu dir alguna cosa. Endavant. Bé, volem tocar diversos punts. L'any passat vam votar favorablement, creiem que hi havia coses positives, sobretot el fet de gestionar directament l'abocador, l'oportunitat que donava la nova gestió dels menjadors escolars, l'oportunitat. Altres inversions, com podia ser inversions en millores energètiques i estalvi energètic, i l'esperança de com funcionaria el procés participatiu. I també em deixava el fet de tindre una auditoria en marxa, que ara, en punts posteriors, passaré a parlar de per què aquest any votarem en contra. Primer de tot, la gestió directa dels menjadors escolars era una oportunitat, la seva externalització per nosaltres és una pèrdua d'aquesta oportunitat que teníem tots plegats per gestionar un tema tan complex com l'espai del migdia a les escoles. Pel que hem vist al concurs tampoc es va tindre en compte les opinions de les famílies, en aquest cas amb converses amb les AMPes. Es podia buscar un model de consens amb un servei de qualitat i acabem tenint línia freda, una alimentació que tot i que es digui que hi ha un nutricionista darrere, pel que sembla, això en vam parlar a l'últim ple, el que passa que no hi havia el Consell d'Educació i no vaig voler entrar massa en aquest tema, pel que sembla el nivell nutricional com a mínim a la SER no és el desitjable i qui ho està gestionant és un pare a nivell particular amb l'empresa. Com que no hi havia el senyor conseller d'Educació i hi va haver preguntes cap a ell, avui ja ens explicarà si hi ha alguna altra visió, ja que l'equip de govern, la resta de l'equip de govern no tenia aquesta informació. Tenim alumnes mal atesos i després quan entrem a la moció de SOS menjadors escolars també en parlarem més a fons. No tenim els nostres alumnes ben atesos a les escoles, el que no pot ser és que hi hagi menjadors amb un sol monitor i que hi hagi alumnes que hi ha molts dies que no poden sortir una estona al pati perquè el monitor no es pot partir per la meitat. I un altre tema, si ens preocupa el medi ambient, la línia freda el que està representant és envasos de plàstic i més envasos de plàstic no reutilitzables. També incloem la gestió que se n'ha fet d'aquest concurs i en soc testimoni directe. Hi ha escoles que no sabien ni quina empresa tenien quan ja havia començat el curs. Potser seria bo com a proposta positiva i venint el que ens ve a sobre amb l'esborrany del nou decret de menjadors, que es faci una taula d'ensenyament on hi hagin les administracions, consells escolars, AMPes de tota la comarca. A nivell de Catalunya la cosa està molt moguda, de moment aquí no, i depèn de com vagi la modificació d'aquest esborrany, el que no voldríem és que hi hagués una paralització a la comarca. No sé, hi ha escoles que no crec que vulguin perdre, i ho sé, no és que ho crega, és que no volen perdre una qualitat del servei de menjador com pot ser el fet de tindre cuina pròpia, i s'ha anat parlant durant aquests últims anys. Sé que no és fàcil trobar una solució a l'agrat de tothom, però creiem que hi ha solucions a nivell comarcal perquè totes les escoles estiguin ben ateses. Després, pel que fa a l'auditoria, hi havia coses que s'havien de millorar i esperem notícies. En molts plens preguntàvem què es faria, encara no se sabia, i al final ja ens hem cansat de preguntar-ho, però el dia dels pressupostos sí que ho hem de dir. Quines mesures correctores proposa el govern per l'any que ve, o tot i que haurien de ser ja, de les que van sortir a l'auditoria? Ens agradaria saber-ho. Plans estratègics.
Trobem que amb el sector turisme, per exemple, que és un sector important per a la comarca, no hi veiem un pla estratègic a nivell comarcal. Les fires funcionen bé, però després es van fent bolets, com pot ser el que es va fer durant el mes de maig, em sembla que es deia Quin gust de maig, si no m'equivoco, sí, una campanya, que en parlaré després, però entenem que són coses que no són continuistes, són coses concretes i que més enllà de la voluntat de la campanya, que era molt bona, sabem tots que els establiments, quan acaba la campanya, tornen a lo de sempre. En parlaré després una mica més. Tema de millora de comunicacions, també en parlaré a la part del procés participatiu. Hi ha zones de la comarca on la TDT no arriba amb prou de qualitat, on el servei de telefonia mòbil tampoc és de prou de qualitat. I són temes que han sortit del procés participatiu i tampoc sabem, perquè no ho sabem, a lo millor sí, però no se'ns ha explicat si es farà alguna actuació al respecte. Clar, està bé parlar de pressupostos i parlar de diners, però també ens agradaria saber què es farà aquests propers anys. Continuo i després n'acabem de parlar. Perquè fa els serveis socials hi ha un repte que és l'arribada dels MENA, dels menors no acompanyats. Hi ha també una demanda del procés participatiu on es demana que hi hagi una millora amb la inclusió social, la possibilitat de reobrir les aules d'acollida, un tema que vam parlar l'any passat, Sílvia, que era la possibilitat de fer campanyes de conscienciació i en contra de les agressions sexistes. L'any passat ja estava el pressupost tancat, tampoc tenim notícies de si es fa, en quina quantitat es pot fer. El tema del centre sanitari, ja no cal parlar-ne, ja sabem que és un model que no funciona, potser fora bo, de la mateixa manera que han fet a Berga amb un centre sanitari municipal, passar-ho a mans de la Generalitat, que aquí el Solsonès al final veiem que potser és la millor opció, que torni, que sigui a mans de la Generalitat, com molts altres centres sanitaris, i potser la cosa anirà millor, potser ens faran més cas al gestionar-ho ells, potser ens estalviarem calés, no ho sé. Però nosaltres aboguem perquè el centre sanitari estigui inclòs dintre la xarxa de la Generalitat i no gestionat des del Consell Comarcal, perquè veiem que és un model que no es pot demostrar en els últims anys que hagi funcionat, ni amb el govern de Convergència ni amb el govern d'Esquerra. Pel que fa al procés participatiu, està molt bé fer un procés participatiu, però també ens agradaria saber, que ens informés de quan es va tancar per primera vegada, ja sabem que torna a estar obert i que està sempre obert, però... Sí, però es tancava el juny, està bé, clar, si el deixem obert a llarg termini... Si vols, després contestem, Sí. Però si anem fent procés participatiu i no el tanquem, i no tanquem propostes concretes, i quan parlem de pressupostos no se'ns diu farem això, farem allò i farem allò altre, entenem que és complicat votar-hi a favor. De les propostes més votades que hi havia amb el primer tancament de juny, hi va haver un primer tancament, s'ha tornat a obrir, però hi va haver un primer tancament. Bueno, hi va haver un primer tancament, després es va tornar a obrir. Protecció del medi, gestió de fauna salvatge, boscos, processionària... Volem què es farà. Parlo de les coses més votades, perquè entenem que s'acabarà fent el que la majoria de la població vota majoritàriament. El disseny d'un pla comarcal de gestió de residus ja estava mig en marxa, però és una cosa que també l'esperem, que portem 2 anys parlant-ne. És una cosa que ja ve de llarg. Projecte educatiu territorial també va ser una proposta, no sé si s'està treballant i en quin sentit s'està treballant aquest disseny de projecte educatiu territorial, el tema de la inclusió social que parlava abans, també sortia la millora del servei del centre sanitari, ja ho sabem que és una demanda que sempre sortirà i si sempre surt és perquè no funciona bé. El tema de telecomunicacions també va sortir, que el que es demanava més era cobertura de telefonia mòbil, accés a internet i TDT de qualitat a tots els habitatges del món rural, wifi oberta als nuclis habitats. Clar, nosaltres desconeixem perquè quan ens doneu la informació de les diferents àrees tampoc se'ns ha explicitat què es farà de tot això, per tant entenem que no està contemplat amb aquests pressupostos. Impuls dels productes locals i de proximitat.
No sé si es té en compte el sector agrícola, potser seria bo potenciar que els restaurants es consumís producte de proximitat, algun ho fa, però no gaires, potser fer un segell perquè es vegi quins són els restaurants que col·laboren amb els productors de proximitat, que ho puguin fins i tot atorgar els propis productors, que potser seria el més lògic. El tema de la campanya Quin gust de maig per potenciar productes és una campanya que és un bolet, no té continuïtat, no sabem quin va ser el resultat d'aquella campanya i si és algo que es vol anar repetint puntualment o és algo que es vol estendre al llarg de l'any. Trobem positiu que els restaurants consumeixin producte d'aquí, però no ens serveix de res que ho facin un mes a l'any. I per acabar, el tema de cada any, els sous, que de la mateixa manera que la resta de l'oposició no estem d'acord amb uns sous de 70.000 euros i 40.000 euros. Nosaltres som d'una organització política en la qual, on governem, en rebaixem el sou fins al doble del salari mínim, uns 1.200-1.500 euros aproximadament, i que quan estem a l'oposició no cobrem res, per tant no podem estar d'acord amb aquests sous. I em sembla que no em deixo res. Doncs si sembla anem responent. A nivell de menjadors escolars, si vol el conseller. Endavant. Bon vespre a tothom. Bé, quan als menjadors escolars que em comentaves, el concurs, tal com vam quedar vostè i jo, s'hi va posar tota la intel·ligència que almenys jo tinc, ja la que hi ha. Sí. Llavors bé, el que no es pot preveure és poder dominar el resultat d'un concurs. El resultat va ser el que va ser, va guanyar l'empresa que va guanyar. Aquí ja n'hem parlat 1 milió de vegades, hi ha l'equilibri aquest entre el servei que volem i el preu que podem pagar. Quan dic el servei parlo del que és el menjar pur i dur, línia freda, plàstic, i monitors, també és el mateix. O sigui, tenim dos problemes, un menjar que només pot valdre uns diners i monitors que en volem dos però en podem només pagar un. Més enllà de la ràtio, que ara en parlaré. I això s'ha d'equilibrar amb els diners que tenim. Per tant, nosaltres ja et dic, vam fer el concurs que vam saber. Ara el que estic fent és, la intel·ligència li vaig posar, ara el que estic fent és una mica de formació. De fet, el 23 d'octubre, aquí a Solsona, a la Biblioteca Comarcal Carles Morató, es va fer una xerrada de menjadors ecològics i de proximitat, com fer-ho possible. Van venir un parell de persones, va venir el senyor Joan Maria Ribas i la senyora Nani Moré, a parlar d'aquest tema, on vaig trobar a faltar moltíssima gent del Solsonès que està molt interessada i normal, preocupada pels menjadors escolars, però carai, era una xerrada molt interessant, no penso que s'haguera hagut d'assistir. En tot cas, jo sí, com a conseller comarcal sí que havia d'assistir i vaig assistir i bé, el que anem fent és això, anar veient altres llocs com ho estan fent per arribar a aquest ideal que tots voldríem. Jo soc el primer i allà mateix vaig comentar-ho, perquè després va haver-hi un torn de preguntes i un col·loqui entre els assistents i els ponents i bé, està clar que ens agradaria que fos producte de proximitat, ens agradaria que es cuinés al lloc on es permet a les escoles, que una mica la xerrada anava també per aquí, i bé, tot això té uns hàndicaps a la nostra comarca. Les persones que venien, si no recordo malament, crec que eren d'Osona, on tenen una realitat bastant diferent a la nostra en quant a quantitat d'alumnes en les escoles. Aquí hi ha les ERS que són petites i aquesta petitesa fa que sigui més complicat el servei, perquè tots ho entenem, si menjar per 100 el preu més un i si en faig per un el preu més un altre. I bé, doncs hi estem d'acord. Per assolir això vam estar d'acord amb els ponents i amb la gent que hi havia allà, que és molt important, i per això el decret que després també en parlarem sigui inclusiu en quant a les escoles, sobretot grans del Solsonès, que són les que fan que els números més o menys et puguin quadrar. És a dir, la conclusió que vam arribar en aquest debat és que una escola de 5 alumnes és molt difícil que es pugui fer el menjar ella, que pugui tenir els monitors, als preus que parlem. I llavors quan em comentava allò dels alumnes mal atesos, mal potser la paraula és una mica forta, estem d'acord en que hi ha unes ràtios, però també n'hem parlat des del primer dia, que el concurs de menjadors que vam fer nosaltres no tenim la potestat de posar-hi totes les lleis que ens assemblin. Anem regits per unes lleis de la Generalitat i ens hem de tenir aquestes lleis. En el fòrum comarcal que es va celebrar dijous de l'ACM per parlar precisament del decret de menjadors escolars, des del Consell Comarcal del Solsonès ja es va fer l'esmena
de dir que, bé, que tot i que el decret ja rebaixa una mica les ràtios, ja és una mica més coherent, encara per mi no del tot, però encara és una mica més coherent, sí que vam fer palesa la necessitat d'escoles, potser amb 5 nens encara no caldria, però a partir de 5 nens o de 7 nens, que ja fos obligatori els 2 monitors. Més enllà de que hi ha vegades que mengen a torns diferents o el que pugui anar al pati i que ha d'haver-hi un monitor vigilant al pati i un vigilant al menjador, més enllà d'això si li passa alguna cosa al monitor, no? De fet, vull dir, pot passar en qualsevol moment un monitor que li passi alguna cosa o un nen que es faci mal s'hagi de portar a l'hospital, què fem dels altres nens? No? Doncs bé, nosaltres això en el decret de menjador ja vam demanar-ho, però nosaltres en el concurs no podem posar-hi que l'empresa posi 2 monitors per 5 nens perquè la llei per la que ens regim avui en dia no ens ho permet. No sé si hi ha alguna altra pregunta. No, vull fer algun matís amb això. De les preguntes que m'havia fet, o sigui, eren aquestes dues, si no recordo malament. Bueno, no he fet preguntes, he fet apreciacions i després si com havíeu gestionat el tema aquest. Vale. Pel tema de la xerrada de menjadors, no tothom podem ser a qualsevol hora, a qualsevol lloc. No t'ho agafis personalment, no ho dic per tu. No, però en general hi haurà gent que no hi podrà anar. Això no vol dir que no estiguin informats, ja parlo tercera persona, d'aquest tema. Hi ha gent que està molt ben informada i que no va poder anar amb aquesta xerrada i sembla que quan estem parlant de l'espai del migdia estem parlant de números sol, estem parlant sol de calés. He parlat de monitors, he parlat de nens. Sí, però estem mercantilitzant i parlant de calés, no surten els números, clar que no surten els números, però és un servei públic, és un espai on com a mínim el tema de que els nens estiguin ben atesos hauria de ser públic i garantit. Per tant, el que no pot ser és que a qualsevol escola, encara que hi hagi un sol nen, hi hagi un sol monitor. I si li passa alguna cosa a aquest monitor, què fem? Si hi ha 4 nens i a un nen li passa alguna cosa, què fem amb els altres nens? És evident. Vull dir, en regim per lleis que regim, però si tots fem força, doncs ho canviem. I tots sabem qui està governant a la Generalitat. I si apretem tots, les coses són més fàcils. Permet, això mateix ho acabo de dir jo, i per tant no em faci la demagògia de dir-me que quan parlo de nens parlo de números. Soc el primer, que m'estimo els nens de la comarca, els del meu poble i els del món mundial. Això ho ha dit vostè, perquè no he dit que quan parli de nens parlo de números. Quan parli de menjador, de l'espai del migdia, parlem de números. Parlem de números, parlem de monitors i parlem de nens. Però parlem de números perquè... També parlem de números, és evident que hem de parlar de números. Això ho havíem discutit, Sempre parlem de si dona o no dona. Si és un servei públic, no ens hem de fixar en si dona o no dona sol. Sí, però l'empresa que presta el servei vostè li explica que no la pagarem. No, perquè aquí el problema és que la competència és de la Generalitat ho passa als Consells Comarcals i aquí, mira, jo et dic a tu una cosa i tu diràs, no, és que la Generalitat em dirà, no, és que ho he passat als Consells Comarcals. Depèn de cada una de les coses, depèn de quina cosa em digui. Si vostè em parla de la ràtio, jo li he de parlar de la Generalitat. Si em parla del concurs, parlem del Consell, ja l'entomo, ja li dic que sí, que vam fer un Consell que ho vam poder i el resultat no el vam poder, evidentment que no el vam poder. Però clar, cadascú sí que té la seva responsabilitat, com a tot arreu, com a qualsevol lloc. I encara sort que no ho heu hagut de fer amb les altres escoles, perquè llavors sí que haguéssim tingut més complicacions. No, hauria sigut molt més senzill. O no? Hauria sigut molt més senzill, li puc assegurar. He treballat molt, Depèn del decret que surti, depèn del decret, i el decret canviarà, perquè la pressió que hi ha avui de les AMPAs és brutal, per tant, el decret canviarà, però sort, perquè si el decret no canviés i haguéssim de treure a concurs menjadors d'escoles que tenen menjador propi, llavors el problema seria bastant més gros. Bueno, per la meva experiència i com a conseller comarcal, tant de bo poguéssim gestionar les escoles que tenen menjador públic, menjador a dins de la mateixa escola, tant de bo poguéssim gestionar escoles grans, a més de les petitones. En tot cas, el servei que hi ha de moment externalitzat és el de la SER i és el que és. La SER i l'escola Sant Llorenç de Morís també. Molt bé, bueno, tema menjadors escolars entenc que ja està. Llavors sí, si li sembla parlarem del tema de la campanya i després de les altres coses que ha comentat. Josep, vols explicar una mica el tema de la campanya? Endavant. Pel ple del Consell i tant el pressupost com la campanya es va aprovar per unanimitat de tots els membres del patronat. Per tant, jo no sé què li puc afegir. El patronat... No, és que no m'ha d'afegir res. Simplement no ens sembla bé aquestes microcampanyes que duren un mes i després sembla que... Jo li dic que la totalitat dels membres de la Junta del Patronat els hi agrada. Però el que els agradi no ens ha d'agradar a tots.
Jo no dic que no sigui lícit el que s'ha fet. No, però clar, és que no és el que s'ha fet, és el que es proposa i el que s'aprova, no? Llavors, suposo que tothom no estarà d'acord amb alguna acció o amb el que sigui, però el que és important és que vagi al patronat, és que tinguin vot i que es pugui fer amb majories. I no és amb majories, no, és amb la totalitat dels membres que fem aquestes campanyes. Estic d'acord que no pugui agradar i accepto el... Hi ha sectors de la comarca que potser no els hi va acabar d'agradar, també. Bueno, es va discutir, evidentment, però molt discutit, molt discutit. I és molt difícil agafar 15 persones i que sigui una cosa el primer dia d'estar tots d'acord. S'hi va treballar molt, es van fer moltes reunions i a alguns els va agradar més, als altres va agradar menys, no? Però és el que mana des de baix. No... Sí, no, em sembla molt bé, però simplement per això parlem de pla estratègic. El pla estratègic, vostè sap quin pressupost tenim per promoció de turisme? Sí. Quin pressupost tenim? Que t'ho miro, exactament. Per promoció... Patronat de turisme, 75.000. No, veus? Perdó. El patronat de promoció, no sé, ara no sé. No, per això li dic, clar, és que Tu saps quin pressupost hi ha a l'abocador? Saps quin pressupost hi ha a l'abocador? És que jo a l'abocador... Per això. O sigui, que m'ha fet una pregunta. No. Sí, per això no el sé exactament, però el puc mirar. No, segurament, i està aquí. Però una cosa és el pressupost del Patronat de Turisme, que penja del Patronat de Turisme, que és un ens amb personalitat jurídica pròpia, que aquí hi ha les despeses i alguna subvenció que arribi d'algun ajuntament. I això és clavat. Aquí no podem afegir-hi ni treure-hi res. El que sí que fem amb els cèntims que ens arriba de la Diputació de la taxa turística, que desconeixem en aquest moment quanta quantitat serà, amb això, amb aquestes quantitats, amb aquestes dues subvencions, fem el projecte de promoció de turisme. Clar, nosaltres a 4 anys és impossible perquè aquest any que ve segurament que se'ns distorsionaran aquests pressupostos per un fet de taxa turística. A nivell polític sí que es pot fer un pla estratègic. I si és amb l'acord de tots els partits, encara millor. Un pla estratègic. Després ja es veurà quin pressupost hi ha. Això què vol dir? Que ho fem aquí al ple o vaig al patronat? Perquè diu tots els partits. Perquè vaig anar en partits. Hi ha persones, entitats... Que si estigui d'acord, que puguem consensuar un model. Però qui ha de consensuar? Tota la comarca. Partits polítics, persones, entitats... Nosaltres hem voltat tots els municipis com a patronat, hem voltat municipi per municipi, hem anat a explicar què és el que fem, hem anat a rebre queixes, propostes, i és el que estem treballant amb això. Hi ha un pla a 4 anys amb els pressupostos que tenim, és impossible de fer. Ara un pla estratègic, un pla director de turisme, clar, sí. Clar, li estic dient que els diners són 16.000 euros que ens envia la Diputació, que encara no ho sabem per l'any que ve, perquè no s'han aprovat els pressupostos, la Diputació, i calculem uns 8.000 euros de taxa turística, que segurament que estaran distorsionats perquè hi ha algun municipi aquí a la comarca que passi a independitzar-se d'aquesta taxa turística. Vostè sap que a partir dels 6.000 euros es cobra directament per municipi. I, clar, és que no sabem quants diners tindrem per l'any que ve. Clar, un pla director de turisme es pot fer, val diners, evidentment, però això ho hem de decidir, i perdó dels consellers, això s'ha de decidir baix a la Junta del Patronat. Jo crec que ho ha de decidir tota la comarca i... Que està representada baix. Hi ha 15... Em refereixo que si l'any que ve governa un altre partit, si estem d'acord tots, aquest pla director continuarà. Si no, potser no. Simplement és això. És que el que estem fent, no? Sí, suposo. Ja ho veurem. No sé si a vegades amb els canvis de partits hi ha canvis de models. No, és evident. Ja està. Sí, bueno, però és que... Si podem consensuar un model que quan hi hagi canvi de partit no es modifiqui i que tothom hi estigui content, doncs millor. Sí. Bueno, en principi ja està, això, Josep, sí. En aquest aspecte, sí. Promoció econòmica, dius tu? Però, com vulguis, sí. Llavors, a nivell del tema dels productes de proximitat i crear un segell, això jo li convidaria a que assistís a l'àrea d'empresa d'aquí del Consell Comarcal per parlés amb la tècnica, perquè precisament això està creat i ja fa temps que funciona, juntament amb moltes altres accions. Llavors, per això li dic perquè s'ha parlat amb els comerços, s'ha parlat amb totes les empreses... No parlo de comerços, parlava de restaurants. Sí, amb restaurants... I els restaurants tenen un segell de si consumeixin producte de proximitat... Hi ha un segell que és producte de proximitat i a més està fet de fa temps, per això li dic que jo l'emplaço... I quin control hi ha?
li dic que l'emplaço a que vingui a veure la tècnica i que li expliqui... Sí, li explicarà tot el que s'ha fet en matèria. Jo per això li dic, perquè veig que no ho coneix i llavors precisament per això. O potser la realitat de la comarca no és que no la conega jo, perquè no hi ha tants restaurants que tinguin la major part de productes de proximitat. No, és que perdoni, no és només restaurants, són diferents establiments. No, però després hi ha la part de si el restaurant vol posar-lo o no, que això evidentment és opcional, però que hi ha hagut un treball en aquest sentit, sí, i que és un treball precisament per identificar-ho amb un segell de productes de proximitat quilòmetre zero, producte d'aquí, també. Per això jo el convido a que li expliqui, vagi a veure la persona... És que estem parlant de coses diferents. Doncs potser sí. Jo si m'ho aclareix... parlava del sector agrícola i de la restauració, que compra productes per cuinar, com està el tema. Sí, és això, és això. Hi ha productors de la comarca on poc venen aquí, perquè el producte pot ser, si és ecològic, si és de qualitat, pot ser més car. Em refereixo a aquest tipus de promoció. Jo li puc dir que s'ha treballat en matèria d'aquest aspecte, que està creat, que hi ha una campanya precisament creada en aquest sentit. No és d'aquest any, ja fa, estem parlant de 2 o 3 anys enrere, i que sí, es va visitar tota la comarca en aquest sentit. Doncs no sé si funciona gaire i no sé, si hi ha una campanya estaria bé, si hi ha un segell, que se'ns informés de com està funcionant. Doncs això li estic dient, que per tal d'estar... En 3 anys no se'ns ha informat al ple de com funciona aquesta campanya. D'acord, però també és veritat que jo ara, degut al seu comentari, el convido a que vingui, i si vol jo també hi seré, i el conseller també, juntament amb la tècnica, i li explicarem, així com convidem a qualsevol membre del ple. Jo he tingut converses amb restauradors i troben a faltar que hi hagi aquesta promoció del producte local. Una cosa és promoció del producte local, que pot ser en diverses accions, i una altra cosa és una cosa concreta, que és la que hem parlat. Era una idea concreta. D'acord. Una idea concreta. D'acord, doncs així ja ens hem entès. Després, un altre tema que també és important és el tema de les inversions. El tema de les inversions, he explicat al principi que en matèria de camins no hi ha la xifra, precisament perquè el departament corresponent no ens l'ha concretat, que en tan aviat ens la concreti es procedirà a modificar el pressupost per incorporar-ho. Així mateix... En aquest cas jo no havia dit res, no sé si... Sí, en matèria d'inversions ha comentat que hi trobava a faltar... Jo li parlo de totes les inversions, val? Sí, em sembla que tu ho has comentat. Sí, però després també ha parlat del tema de les inversions en el sentit de l'abocador. Perdó, tot això al Marc. Perdó. D'acord. Amb el tema de l'abocador, en el sentit aquest de les inversions que deia jo, no hi són, perquè és el que he explicat al principi. No, però és que jo no havia comentat res. Sí, però ara ho acabo d'explicar perquè no ho deixaré mitges. En el sentit en què, com que ja es van fer l'any passat, ara no ho tornarem a fer. Si ho sabem i després estem d'acord. Després, una altra cosa que també he comentat ha sigut el tema de la participació. En quant al tema de la participació, també el convido a que assisteixi a les diferents sessions que estan fent, perquè encara no ha vingut a cap de les diferents sessions que s'han fet en tots els municipis. Sap perfectament per quin motiu no vaig assistir al meu municipi l'any passat. D'acord, doncs... S'ha fet la d'aquest any? Sí, ja se n'han fet 1, 2, 3... No, el seu municipi encara... No, però entenc que ell no només ha d'estar al seu municipi, ell és conseller comarcal. Però entenc que és bo que cada persona d'un municipi participi la del seu municipi. No aniré a participar totes a dir el mateix. Entenc que la participació és això. Jo participo de totes. Si monopolitzem tots a totes les sessions... És igual. Em refereixo que aquestes coses que han sorgit, per exemple, el tancament de la primera votació, el tancament de la segona votació, no hi ha hagut un tancament. És a dir, en el moment en què vam arribar a la data que havíem posat com a límit, vam dir que ho prorrogàvem un temps més. I quan vam arribar una altra vegada a la nova data vam dir ho seguim prorrogant perquè el que ens interessa i ho vam estar explicant a les diferents sessions i també a la convenció d'alcaldes que es va fer. És a dir, vam dir que ens interessava precisament ampliar al màxim la base de la participació per donar-li el màxim de legitimitat possible. I el que ens interessa, en tant que volem que la gent participi, no és acotar-ho en un temps pretèrit, sinó intentar que, com que és una cultura nova i ens hi estem endinsant mica en mica, i ja no és un procés participatiu, és una governança participada, el que precisament volem és que la base sigui prou àmplia per poder treballar-ho còmodament i que sigui una acció i una praxis cada vegada més fàcil i més accessible per a tothom. I això és el que estem fent. Precisament per això no hem volgut posar-hi límits. Llavors, el que estem fent en aquests moments és, de les 21 propostes que van sorgir,
a part de tots els que ja hi van votar en les dues temporitzacions, és explicar-les a tots els municipis quan hi anem i concretar un per un, perquè sovint ens passa que la gent no ho coneix massa, volen preguntar coses concretes i d'aquesta manera, com que ens hi apropem, és molt fàcil el diàleg. I llavors el que fem, a part de tot això, és explicar com es procedeixen a fer les consultes i com es procedeix a endinsar les persones dins els cens digitals, que molts ja hi són però molts encara no, precisament per potenciar la governança participada. Vol dir que les 21 propostes, que són part del pla territorial, que inclouen el pla territorial de turisme també, les quines estan votant en aquests moments. Quines propostes d'aquestes hi ha a nivell turístic? A nivell turístic, doncs miri, es pot posar a la plataforma solsonesaeixams.com i ho mira i són aquelles. Si avui he estat mirant l'evolució, el que passa és que entenem que està molt bé que es vagi fent pedagogia i que es vagi intentant acumular més gent que hi participi, però el que no podem fer és fer un procés participatiu i ho anem allargant sense res concret, quan hi ha propostes que són de llarg les més destacades respecte a altres. Sí, però evidentment entenc que un procés participatiu s'ha d'anar fent coses que surten d'aquest procés. I evidentment ja les hem anat fent algunes, però al final el que interessa és, i així ens ho vam dir des del principi, el que ens interessa és... Les estem fent abans de ser votades, però les anem votant per a veure No, per exemple, la millora amb els camins ja ho estem fent, això no és nou. Això s'ha fet sempre. Però hi és, i es va fent, i s'ha anat fent en tant... Després hi ha un altre tema que ja comentaré al final, però hi és, i per tant s'ha anat fent. Després hi ha un altre tema, per exemple, que és, i el vam explicar des del principi, que l'objectiu al final del procés participatiu és la de crear un pla territorial, és a dir, una estratègia que com a comarca ens digui què és el que volem, què és el que ens falta i què és cap on volem anar. I això és on estem ara mateix, i l'estem explicant perquè com que és una cosa prou nova, el que volem precisament és que la gent hi participin. Però entenc que d'aquest procés, a part de sortir aquest pla estratègic, també pot sortir demandes urgents que tenen els habitants de la comarca. Hi ha demandes prou urgents i que de moment no funcionen. D'acord, Octavi, però evidentment aquestes demandes tenen... Perquè és la gent de la comarca que està dient ens falta això i és molt important. Però tu bé saps que un Consell Comarcal no és un ajuntament i que com bé saps, i això volia explicar-ho després però em va molt bé i ho explico ara, el pressupost que tenim és una extensió de totes les delegacions que ens corresponen per part de la Generalitat i que el que hem de fer és... Clar, doncs llavors, segons quina demanda urgent, si la tenim incorporada en els contractes que tenim amb la Generalitat, no hi ha problema per tirar-ho endavant, però si és una demanda urgent que no tenim contemplada, el primer que hem de fer és buscar-hi un itinerari per intentar de cercar-la. Buscar el finançament. Exacte. Però per això són els pressupostos, per agafar idees, buscar el finançament. No, aquí hi ha el problema. I si tens el finançament, dir, m'han dit que puc tindre finançament d'això. Per això li voldria matisar, aquí hi ha el problema. És a dir... No, en som conscients d'això, Doncs ja està. Evident que som conscients. Però això... Doncs ja està, correcte. Tenim aquests punts que els trobem claus, estem buscant finançament, de moment no l'hem trobat. Perfecte. Però és que tampoc hem parlat d'això. Segueixo. Llavors, en quant al tema de la participació, sí que és veritat que si vostè no pot ser-hi, que jo entenc perfectament, sí que trobaria a faltar algú del seu grup, almenys. Home, estaria molt bé, en tant que és un grup que el tema de la participació li agrada i correspon. Del nostre grup hi hem estat a més d'una jornada de participació. Jo personalment, amb una aquí no gaires, Octavi, però no és igual. I algun altre membre hi ha estat, però és lo de menys, perquè en el fons nosaltres tenim la capacitat d'incidir des de les institucions i la gent que no és de cap formació no la té. I després, l'última cosa que li volia dir és el tema del centre sanitari, que vostè ha dit que seria bé fer com en el cas de Berga, perquè si el model no funcioni. Dir-li un matís només, el cas de Berga... No vull comparar-los, els dos casos, però el resultat final... És que ho ha fet sense voler. He dit el resultat final, que és que el gestioni... Clar, vostè, jo entenc que el que està dient és que prefereix que la gestió recaigui externa a les institucions... És pública de la Generalitat, no és externa. Bueno, externa, és que no m'ha deixat acabar, externa a les institucions locals, entenc que a vostè això li és igual i que... Si no funciona, ha funcionat, perquè quan governava Convergència no funcionava. No, quin és el problema perquè no funcioni? La institució local o el problema és un altre? O el problema és el problema de model? Bueno, però si el model... El model qui el fa? El model qui el fa? Evidentment
evidentment que és de la Generalitat. Doncs ja està. Al final, deixi'm acabar, és que no volia anar per aquí tampoc, deixi'm acabar. Li volia matisar el fet que en el cas de Berga és un hospital d'aguts i en el cas del Solsonès és un CAP, és un centre sanitari. No té res a veure, Vull dir que quan parles amb el... Jo em referia al procés de que la gestió... Sí, l'he entès. És a dir, vostè bogue perquè s'externalitzi el servei en tant que no sigui local i es pugui... Això no és externalitzar, un servei públic és públic. És igual si és de gestió comarcal o de la Generalitat. La idea és que deixi de ser local, el que passi a ser gestió pública nacional. És aquesta la idea. És que acabem fent la gestió que es pot en funció dels diners que rebem d'allà, per tant... Jo l'única cosa que poso en dubte és de dir, si el problema és el model de gestió, potser que anem a abordar aquest que és el problema i no en creem un altre. Però en qualsevol cas és una reflexió. I l'única cosa que li volia dir és això, que quan parles amb el CatSalut, els paràmetres de si es tracta d'una naturalesa d'hospital d'aguts amb si és un centre d'atenció primària no té res a veure, els termes són uns altres. Però ja està, vist l'aclariment, em sembla que més o menys hem respost tot, si he quedat alguna cosa ho direm. No, així en general jo diria que ja està. D'acord. El tema de serveis socials. No, el que t'he comentat de serveis socials, que el tema de l'any passat us vam proposar que hi hagués una campanya... T'ho diria de memòria, però hi ha un pressupost d'aquest any, la Maribel va guardar crec que uns 1.500 euros per fer una projecció, per parlar amb aquestes noies, per fer una... Tu no sé si Sara ho has... Yes, sí. Jo sé que s'havia de reunir amb elles, jo reconec que he estat 2 mesos desconnectada. És que ella està desconnectada perquè està de baixa. Està en marxa. Però està en marxa uns 1.500 euros. Si està desconnectada també podem rebre la informació. Igual. No, però crec que va ser 1.500 euros, Sara. Serà aquests i després serà continuat entre aquest any i l'any que ve. Tindrà una continuïtat. Doncs ens agradaria que ens informéssiu d'aquestes coses. Parlem amb la Maribel. Entenc que si és amb... Si aquesta partida està gestionada a través de, amb gèneres, diria que no està tancat. Sí, ho vam parlar precisament aquesta setmana, amb la tècnica d'igualtat. La setmana passada no hi havia res tancat. En aquest cas, li responc igual, estaria molt bé. Per què no fem reunions? És a dir, tot això, vingui, parlem-ne amb les tècniques i ho cotegem i llavors la informació serà el feedback. I ja està, quedem un dia i ho fem. I endavant. Molt bé, perfecte. Doncs no sé si hi ha res més, no? Molt bé. No sé, ara, des del grup dels independents, endavant. D'acord, sí, gràcies. Bé, nosaltres, en el nostre cas, sí que avalarem i, per tant, donarem suport al pressupost en la mesura també que ens ha estat possible de participar o d'incidir i de col·laborar amb la seva confecció i amb la seva redacció i, per tant, compartim bona part d'aquest resultat, no? Entre altres raons també ho fem perquè, bé, faré unes consideracions generals perquè ens sembla que és un pressupost que sí que té uns requisits que per nosaltres són importants, no? Com per exemple que assegura el compliment de les obligacions que aquest Consell té adquirides en el compliment dels contractes programa que té contractats i que té obligatòriament complir. Llavors també pensem que el referent, per exemple, al que s'ha dit del capítol 2, sí que és veritat que hi ha un decrement bastant important degut a l'efecte aquest del traspàs dels menjadors del capítol 2 al capítol 4, però malgrat això també som conscients i coneixem l'esforç que s'ha fet amb la reducció de la despesa corrent, cosa que en un moment com el que estem passant ens sembla imprescindible i s'ha fet, no? Tota aquesta despesa corrent que es pot passar amb menys i crec que en bona mesura s'ha aconseguit. I després, bé, també volia comentar que sí que és veritat que ens agradaria també un pressupost, doncs, diguem-ne, més ambiciós amb el tema de les inversions, malgrat entenem que no és possible pressupostar unes inversions de les quals no es té el finançament, però bé, un pressupost sempre és una eina que per més continuista i per més determinat que sigui, i ho és el del Consell Comarcal, sí que permet una mica de maniobra, no? I per tant, bé, ens agradaria més inversió perquè creiem que també és la manera de, des de la mesura de les possibilitats, dinamitzar l'economia i per tant fer que finalment l'economia vagi expandint-se i vagi creixent, no? Bé, de vegades a la vida no tot és possible o no tot és possible alhora i per tant ja acceptem que finalment la redacció ha sigut aquesta i esperem
que es pugui corregir en la mesura de que es vagin captant inversions i es vagi aconseguint finançament per obres que per la comarca són necessàries, com camins i com molts dels temes que s'han parlat aquí, que són obligació també de complir per part del Consell Comarcal. Bé, bàsicament és això, per aquestes raons i perquè coincidim una mica amb les potencialitats d'aquest pressupost, doncs l'apoyarem i donarem suport. Molt bé, moltes gràcies. Entenc que... Només un matís també, que m'he descuidat abans, perdoneu, en quant a la participació, les sessions que estem duent a terme en aquests moments, que és el tram que passem, consten de 3 parts. La primera part és quines d'aquelles accions que han sorgit del procés participatiu s'han dut a terme aquesta legislatura. La segona part de la sessió és conèixer a fons la síntesi de les 21 propostes i la tercera part és com formar part del cens digital i per què serveix i com poder participar en les consultes en aquest moment comarcals, però que també poden ser extensives a nivell municipal. És a dir, que aquesta eina també pot servir per qualsevol dels ajuntaments en què ens ho demanen. I això em sembla que també és un tema important que ho sapiguem. I res més. Sí, passo la paraula. Perdona, presidenta, una matització. En el tema inversions ja ho vaig dir l'altre ple, que l'abocador n'hi ha previstes d'importants. I us dic a més que aquesta setmana ens ha arribat alguna notícia que pot ser més important del que comptàvem. Però fins a miques de la setmana que ve tampoc ho veurem. Que podria ser que l'executéssim nosaltres o no l'executéssim nosaltres. Si ho executé l'ACA, l'agència de residus, doncs fantàstic, si no està a pressupost. Però sí que hem guardat 2 partides, unes per això i l'altra precisament pel que comentava l'Octavi del tema de la implementació de tot el tema de recollida rural. Si no hi ha res més, passaríem a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra? Molt bé. Passem ara al que és el segon punt de l'ordre del dia i en aquest cas passaré la paraula al secretari perquè ens trobem en un punt que igual l'hauríem de retirar i perllongar-ho més endavant, però bé, si el ple acorda el que proposava el secretari, que ho podríem mirar de fer així. A veure, es va incloure endavant. La presidència va incloure aquest punt a l'ordre del dia comptant en que els departaments de la Generalitat implicats, als quals se'ls ha passat tot l'estudi, hagueren emès l'informe a temps abans de procedir-se a l'aprovació. I la segona opció era retirar el punt de l'ordre del dia a l'espera d'aquest vistiplau. Però atès que hi ha la possibilitat certa i considerable pel que fa a les probabilitats de que es quedi tal com està, per tal d'evitar un nou ple d'aquí pocs dies, suggereixo que la presidència el mantingui en l'ordre del dia, que es passi la seva votació, en cas que no hi hagi cap observació important per part de la Generalitat de Catalunya, ja restaria aprovat, i en cas que no fos així, doncs faríem igualment aquest ple, que d'aquesta altra manera ens podríem estalviar. Correcte. No sé què us sembla als diferents grups. És a dir, resumint, si el retirem haurem de fer un altre ple d'aquí una setmana per aprovar-ho. És molt possible que el que haguem d'aprovar d'aquí una setmana sigui el mateix que en aquests moments. Però precisament això és el que proposa el secretari. És a dir, votem-ho condicionat a que sigui el mateix. I si no és així, igualment haurem de fer un ple. Us sembla bé? Els diferents grups, voleu parlar-ho un moment? No sé. Llavors, en què modifica? No es modifica res en principi. Per tant... Exacte. Ens hem explicat? Sí. La idea és aquesta, és a dir, si hi ha algun canvi s'haurà de fer un ple i per tant el fem igualment, però si no, votem-ho amb aquesta condició. És a dir, perquè s'entengui, la idea inicial al començar el ple o fa una hora era retirar aquest punt, retirar-lo, amb la qual cosa ens obligava, en tot cas, tant si el trobàvem bé com no, a fer un ple en 8 o 10 dies. Suggereixo, no el retirem perquè en cas que ja estigui bé ens estalviarem el ple. Si hi ha observacions, farem el ple i modificarem aquest acord. La suggerència. Esteu d'acord tots els grups polítics? Convergència, esteu d'acord? La CUP també? Independents també? Sí, Esquerra també.
Per tant, passaríem, si us sembla, a aprovar aquest punt de l'ordre del dia segons aquestes premisses. Si voleu comentar alguna cosa, si no... Sí, endavant, Romà. Sí, és que hi ha fins a 3 aprovacions. Ara no, a veure. No entenc. Crec que es tracta de... És a dir, el primer que hi ha és una aprovació inicial. Sí. Primera, segona... Es va fer una aprovació inicial i ara pertoca la provisional. Això mateix. I en acabat la definitiva. Seria com 3 fases per... Llavors... A veure, doncs, mirem-ho. Quina pàgina és? Tercera pàgina, quin paràgraf? És que no ho veig, no sé què vol dir. És que això fa referència al pla d'adequació de l'esquema. Doncs llavors ho corregir. Però ara, si li sembla bé, ho fem quan passem a l'altre punt. Jo no passa res. Ha estat una confusió, però en qualsevol cas és un error ben trobat en el següent punt. No ha passat res. Passaríem doncs a l'aprovació del segon punt, que és la provisional del Pla Especial Urbanístic. Sí? Vots a favor? Que és unanimitat, no? Unanimitat, sí. Passem ara al punt número 3, que és l'aprovació del Pla d'Adequació de l'Esquema Nacional de Seguretat. Ara sí, caldria subsanar aquest error de buscar una coherència entre les dates. Entenc que sí, és cert, si diu a Solsona 22 de novembre, és estrany que a dalt hi posi 16 de novembre. En qualsevol cas hi hauria d'haver-hi 22 de novembre. No? Sí, és ben trobat. Sí, no passa res, però... Doncs la proposta és amb aquesta modificació d'en lloc d'un 16, un 22. Correcte. Llavors, el tema aquest és... Bé, de fet, són els punts 3, 4 i 5, i valgui aquesta argumentació pels 3. Són 3 plans, és a dir, primer el pla d'adequació, després la política de seguretat i després la normativa de seguretat del que és l'esquema nacional de seguretat. És un tema obligat pel que fa a la nostra institució local, que l'havíem d'aprovar per ple, i d'alguna manera el que ens remet és a assegurar que totes les comunicacions que es fan des d'aquí i de cara a l'exterior, via electrònica, es garanteixin que es fan amb els màxims requisits de seguretat i de protecció. I precisament per això ens hem de dotar del pla d'adequació, de la política i de la normativa per tal de dur-ho a terme amb aquestes garanties. En principi és això. Si des del grup de Convergència voleu dir-hi quelcom, des de la CUP voleu... No? Doncs passem a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Unanimitat. Llavors passaríem al punt número 4, que ja l'he argumentat, és el mateix. No sé si hi ha qualsevol cosa, si no passarem a votar-lo. Vots a favor del punt número 4? I en el cas del punt número 5, que és la normativa també, si hi ha algú que vulgui dir res, no? Doncs passaríem a votar el punt número 5. Vots a favor? I ara sí, passem al punt número 6 i darrer punt d'aquest ordre del dia, que és aprovació de la moció per un debat sincer amb la comunitat educativa sobre un nou marc regulatiu integral de l'espai del migdia als centres educatius de titularitat pública. I com que es tracta d'una moció que ens ha presentat el grup de la CUP, jo em sembla que estaria bé que passés a llegir-ne els acords
Doncs el mateix grup, endavant. Si sembla bé, llegiré tota la moció. Ah, sí, cap problema. Tampoc és gaire llarga. No, endavant. Per ficar una mica en context, també. Cap problema, endavant. Diu que l'espai del migdia als centres educatius representa un terç de la jornada diària, un temps prou ampli i amb grans potencialitats pedagògiques que l'àmbit educatiu encara no ha abordat integralment. Actualment, la qualitat educativa de l'espai del migdia depèn de les dinàmiques i iniciativa de cada centre. En alguns s'intenta integrar aquest espai en el projecte educatiu, tot i a pesar que no hi hagi presència física de l'equip de mestres, però en què s'acorden unes línies educatives d'actuació amb l'AMPA o AFA i el monitoratge contractat. En altres centres la diferència entre l'espai lectiu i del migdia és més evident. Fins a dia d'avui el Departament d'Ensenyament encara no ha encarat aquesta manca d'atenció pedagògica al desafortunadament anomenat servei de menjador. Un terç de la jornada educativa que precisa urgentment ser tractat com a temps educatiu sota la tutela del Consell Escolar de Centre. Un espai de migdia d'accés universal i per tant també gratuït, però no obligatori. Una aposta clara per facilitar el dret a l'educació pública sense copagaments, on l'alimentació a càrrec de l'administració sigui veritablement de qualitat i garantint l'atenció educativa. Així doncs, un temps de migdia on es podrien treballar tres aspectes prou transcendents que són l'alimentació, els valors humans i la democràcia. L'alimentació saludable lligada a factors de sostenibilitat que impliqui utilitzar productes de proximitat i de temporada, que alhora doni feina als productors i les productores properes al centre educatiu, que clarament demostrin tècniques vinculades a l'ecologia. Una alimentació saludable basada en una dieta mediterrània que reforci l'educació d'hàbits de salut, que ajudin a prevenir i reduir la incidència de malalties com l'obesitat, la diabetis o les afectacions cardiovasculars. Els valors humans lligats a un treball pedagògic que promogui la inclusió de qualsevol alumne o alumna, inclosos aquells amb necessitats educatives especials que puguin precisar personal de suport educatiu, a la diversitat, interculturalitat alimentària i social, a la tolerància i al respecte vers els altres i, en definitiva, tots aquells valors que facilitin la construcció d'una societat millor. I la democràcia, començant pel funcionament democràtic del Consell Escolar de Centre, òrgan on la comunitat educativa ha de ser representada de forma equilibrada, qui ha de decidir, d'entre moltes altres qüestions, de quina manera es gestiona el temps del migdia al seu centre educatiu. La proposta del nou decret de menjadors, que està elaborant el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i que ha fet arribar a la comunitat educativa en forma d'esborrany, no només inclou de manera integral l'espai del migdia, sinó que simplement es limita a regular el sistema d'externalització dels menjadors, a través de concursos públics, deixant fora la capacitat del centre de decidir autònomament si vol que siguin les famílies del centre les que gestionin part del temps del migdia, com fins ara fan a molts centres educatius com a entitat privada sense ànim de lucre que utilitza un equipament públic. Per tot això, portem els següents acords a votació per part del ple. Punt 1. Instar el Departament d'Ensenyament a aturar els treballs d'elaboració i aprovació del decret de menjadors en els termes que recull l'actual esborrany, per obrir un nou cicle de debat sincer amb la comunitat educativa amb l'objectiu de crear consensuadament un nou marc regulatiu integral de l'espai del migdia. Punt 2. Instar el Departament d'Ensenyament a trobar la fórmula legal o acord polític amb tots els consells comarcals per fer possible que les AMPAs o AFAs que ho desitgin i tinguin el suport del seu Consell Escolar de Centre puguin continuar fent una gestió directa del menjador escolar fins que s'aprovi un nou marc regulatiu de consens amb la comunitat educativa. I finalment, punt 3, traslladar els acords d'aquest ple al Departament d'Ensenyament, al Consell Comarcal i a tots els centres educatius de titularitat pública del municipi, en aquest cas de la comarca, a través dels representants dels ajuntaments en els respectius consells escolars de centre. Va, molt bé. Doncs si li sembla, no sé si vol afegir-hi alguna cosa, vol explicar o comentar alguna cosa. Bé, nosaltres el que considerem sobre el nou decret, evidentment és un decret que és un esborrany que va canviant, o sigui, ja portem unes setmanes on la comunitat educativa s'està movent i hi han hagut queixes, sembla que s'han fet algunes modificacions a l'esborrany, però gran quantitat d'AMPAs, d'AFAs i altres entitats que estan relacionades, com poden ser alguns sindicats, han mostrat que continuen sense estar del tot d'acord amb els termes del nou decret. Sobretot el que preocupa és l'externalització dels serveis,
És evident que en casos concrets pot ser més fàcil entendre-ho, en altres casos on hi ha menjadors que funcionen amb la gestió de l'AMPA i sempre que les AMPAs ho vulguin, no acabem d'entendre per què aquest decret on el que es demana és l'externalització en totes les escoles. El sostre legal del decret és la llei de contractació pública, també es demana que es busquin altres mecanismes o altres marcs on emparar-se, en tant quan les AMPAs són entitats sense ànim de lucre i es pot buscar altres vies. Després, no estem d'acord amb l'entrada massiva d'empreses per la gestió de l'espai del migdia, no sols és el menjador, sinó és tot l'espai, en tant qual com a servei públic entenem que els nens i nenes de Catalunya han d'estar ben atesos a aquestes hores del migdia, no sol a l'hora de dinar, sinó en tot el seu conjunt. El fet de fer entre empreses, potser aquí no tindrem tant aquesta problemàtica, al ser una comarca petita, però en zones més grans i el fet de que des del departament es permeti fer paquets d'escoles pot fer que empreses més grans agafin paquets amb la conseqüent pèrdua de qualitat i ho hem trobat en molts àmbits, que hem perdut qualitat del producte a l'externalitzar. És això, l'administració està regulant un servei que estem pagant i estan pagant les famílies i per tant també creiem necessari que les AMPAs i els consells escolars no siguin sol mers proposadors o entitats propositives, sinó que també tinguin la capacitat de decisió en aquests aspectes. Molt bé. Endavant, el conseller. Si em permets, com a conseller comarcal, bé, estic d'acord amb pràcticament tot el que diu la moció, però sí que vull posar una miqueta de llum, un parell o tres de cosetes. Una d'elles és que bé, que sí, com a consells comarcals, i com que ens han passat la gestió, ens han delegat la gestió dels menjadors, i anem treballant. El que deia, dijous passat, al Fòrum Comarcal de l'ACM vam fer una reunió i per deixar palès la importància per tothom d'aquest tema, de les poques que hi havia tots els consells comarcals de Catalunya més l'Aran, més la Vall d'Aran. Llavors crec que queda demostrat que és una cosa que a tots, entenc, que ens toca de prop i ens posem la pell una mica més fina per tot el que diu la moció. A mi em crea algun dubte, per exemple, com t'ho explico? D'entrada, externalització del servei, de la licitació, o sigui, de qui gestiona el servei, el decret contempla que ho facin escoles, contempla que ho facin ajuntaments, la qual cosa sí que no ho fa l'AMPA, però ho pot fer inclús el centre mateix. Per fer-ho les AMPAs hi ha un problema greu, que en vam parlar en aquest fòrum comarcal de l'ACM, que és la nova llei de contractació. La nova llei de contractació, que sí que direm que és estatal, però sota, i llegeixo textualment, sota unes directives del Parlament Europeu, concretament la 2014/24 de la Unió Europea, que, clar, modificar això, que també ho demana, buscar el marc legal, ho demana la moció, jo entenc que és una cosa molt llarga. I aquest decret entenc que no pot demorar-se ben bé tant. També en el mateix decret deixa molt clar la porta oberta a que les AMPAs siguin una part activa potser no del concurs, depenent de qui l'organitza, sí que també en el concurs, depèn de qui l'organitza no tant, però sí que deixa clar que, de fet, parlen de crear com una comissió de menjador, on hi hauria AMPAs, on hi hauria escola, on hi hauria l'Ajuntament, i d'aquesta manera, almenys, poder controlar una mica tot aquest servei de menjador. És a dir, que tampoc exclouen completament. També entenc que fer aquests decrets, com moltes altres coses, com moltes lleis, no es pot concretar molt segons quines coses. No estic posant-m'hi en contra ni molt menys, estic explicant una miqueta, soc el conseller comarcal, tinc la informació i per tant crec que és lícit i lògic que la doni aquí al ple del Consell. A mi hi ha una cosa que sí que em patina moltíssim quan ja parlem dels acords, que és la paraula aturar els treballs. S'hi està treballant moltíssim, fem moltes reunions i no sé si és bo aturar les coses. Aquest decret és viu, aquest decret està evolucionant del primer esborrany a l'últim, quasi bé et diria que a part de potser el nom
no sé si queda res més, i més el nom també parlem de canviar-lo, o sigui, no quedarà ni això, però el fet d'aturar un decret, una gent que estan treballant, no sé fins a quin punt. És l'únic dubte que em crea, però sí que volia posar llum una mica sobre el tema, perquè ja que anem a les reunions, ja que en parlem, ja que fem la feina, almenys podeu-vos-la explicar aquí. En aquest sentit, el fet d'aturar, més que res que quan es fa un decret sense el consens, potser és millor parar-ho, fer un consens i un cop tinguem el consens redactar el nou decret o una altra proposta que és que no sigui per decret sinó que sigui per llei. El tema de la llei de contractes de serveis a les persones que s'estava gestionant des de la Generalitat no sé com està, però també una de les possibilitats és que inclogui aquesta nova llei que ja et dic, no sé si està a punt d'aprovar-se o com està la cosa, que inclogués també la possibilitat de gestió a través de les AMPEs. I l'últim apunt, en una reunió a Lleida va semblar, no sé com es pot interpretar, cada un interpretarà com voldrà, que no molesta que les AMPEs gestionin extraescolars, però que gestionin els menjadors, textualment es va dir que són molts diners. Llavors, el fet d'aquesta frase amb el fet que en el decret, a l'última revisió no l'he vist, però pel que m'han dit va pel mateix camí, que sempre es parla de la contractació, l'externalització d'empreses. I quan s'ha de fer un concurs públic, si anem amb aquest marc, ja dic, aquí potser no tindrem tants problemes, perquè potser no hi haurà gaires empreses que es voldran esbarallar pel paquet, però és que estem parlant de país. Hi haurà altres llocs que sí que tindran problemes i et vindrà l'empresa de torn, grans empreses multinacionals, qualitat de servei, qualitat dels llocs de treball, i sabem que això passa. El decret també parla que les empreses poden utilitzar millor productes de proximitat, contractar persones amb risc d'exclusió, etc. També parla una miqueta. El que no m'ha quedat clar és de la frase aquesta que abans dit primera, de Lleida. Quan et diuen que el tema de gestió de les AMPEs, que gestionin activitats extraescolars no són gaire calés, però que el tema menjadors ja és molts calés, potser és que interessa aquests calés, no ho sé. Però aquests calés al final és que, vull dir, no ens en quedem ni un duro, és a dir... No per vosaltres, però... No estic parlant del Consell Comarcal. No, ja t'entenc, Els interessos econòmics no van... Potser hi haurà qui sí, però no em refereixo al polític que ho està gestionant, sinó que hi ha interessos econòmics d'empreses a portar-ho. I això aquí potser no passa tant, però jo t'asseguro que a Barcelona... vols dir que el pastís és atractiu. El pastís a Barcelona és brutal. Ja t'entenc. Vale. Sabem com funciona el nostre sistema econòmic, o sigui, tampoc ens ha d'estranyar que interessi. Bé, fetes aquestes consideracions que jo crec que eren interessants, si us sembla, posicionem els diferents grups. Endavant, el grup de Convergència, si vol. Endavant. Nosaltres entenem que és una moció política i com a tal s'utilitzen expressions polítiques i a vegades els verbs poden ser més o menys contundents, però entenem que és el que és. I anant a lo central de la moció, que són els acords, i tenint en compte el context que estem en el Solsonès i en el marc de les escoles rurals, se'ns fa impossible a nosaltres estar-hi en contra amb aquesta moció. I tot i que parla de dos temes que ja ho vaig dir també a la comissió informativa, que pensava que eren diferents, un és obrir una reflexió per l'espai integral de migdia i l'altre és el decret pròpiament de menjadors escolars, i jo penso que són dos temes diferents, però mirant-ho des de la visió local i des de la visió del Solsonès, evidentment que nosaltres estem d'acord amb aquesta moció i per la qual cosa hi votarem a favor. Si la presidenta em permet una apreciació... Sí, i tant, endavant. En aquest sentit, Marc, també en vam parlar. El que s'està parlant des d'AMPEs i altres associacions i el que vol reflectir aquest decret dels dos temes aquests és que des de la Generalitat no s'està abordant l'espai del migdia com a espai del migdia, sinó sols s'està abordant com a l'espai de menjar. I és molt més que l'espai de menjar. I per això, de fet, abans ho he comentat, que creiem que és un error que es tracti aquestes 2 hores i mitja, 3, com a espai de menjador, quan hi ha molt més que espai de menjador. I aquí es veu molt reflectit, sobretot, amb el tema de que no necessitem sol monitors de menjador, necessitem gent que se'n cuidi de la canalla quan ja no estan menjant. Sol per
Per dir que nosaltres sí que veiem aquesta relació entre les dues parts. Per no allargar molt tampoc ja la discussió, que té moltes coses que s'han dit, però referent al que deies, per això mateix deia el punt diferencial del Solsonès, perquè estem parlant que els menjadors, sobretot a les escoles rurals, a vegades ja estem en família, i poder abordar això amb unes altres eines més flexibles que no pas les que proposa ara el decret, jo penso que és molt necessari. Tot trobàvem el cas, per exemple, que explicava des de Sant Climenç, i que es puguin estudiar altres fórmules per a aquests espais, i a més, això que ara dic la fórmula, també és una de les expressions que en l'altre punt també ho trobàvem bé, de trobar la fórmula i l'acord polític. Això implica que hi pot haver moltes veus diferents, però que es puguin posar d'acord per treballar per tal fi. Bé, del grup d'Esquerra hi votarem a favor, perquè el que passa que més hi ha una cosa que sí que ho ha dit el conseller, que em sembla que en lloc d'aquesta moció, el punt 1, el dels acords, en lloc de dir aturar, hauríem de canviar-ho per continuar treballant. Fiu cap, és un esborrany d'un decret que hi ha molt a treballar, i aturar-ho no creiem que sigui lògic ara aturar-ho. Nosaltres demanaríem que si tots estiguéssiu d'acord, en lloc de ficar aturar, si fiqués continuar treballant, perquè hi ha molta feina a fer aquí. Si esteu tots d'acord. És possible? Bé, jo ara tampoc puc dir massa cosa. Comento, en el cas d'aquesta moció, el que sí que demanen, que hi fica aquí sota, és que la utilització d'aquesta moció, que mentre continua amb l'esperit general, que es pot fer modificacions. Entenc que aquesta modificació, si ha de servir perquè es voti per unanimitat, jo en aquest moment... Saps per què t'ho dic també? Perquè a mi no em molesta, el conseller se n'ha fet... Aturar no vol dir el conseller se n'ha fet... tirar la basura, esperem, aturar, tampoc entenc per què causa tant conflicte la paraula aturar els treballs, és aturem-nos i continuem. Si us sembla que ha de causar un problema aquesta paraula, doncs la podem canviar. Al final, Octavi, escolta, ens està bé, però ens sembla que no cal aturar-ho. És a dir, seguim treballant, hi ha un debat, hi ha un treball de diàleg, doncs seguir en aquest sentit. I continuar aquest camí. És això. Si us sembla bé, podríem canviar això, tot amb això estem d'acord amb aquesta moció. Exacte. Sí? Sí. No sé si des del grup dels independents, perdoneu que abans tocava, endavant. No passa res, no. De fet, nosaltres també corroborem aquest punt de vista de que aturar potser no és necessari, això compartim la visió que té Esquerra, i per la resta compartim l'esperit que té la moció, o sigui, ens sembla interessant que les AMPAs que vulguin i que siguin proactives en aquest sentit doncs puguin participar més en el nostre àmbit, per tant, nosaltres hi votaríem a favor sense cap dubte. Per tant, si no hi ha res més a dir, passaríem a votar la moció, tenint aquesta consideració. En comptes d'aturar seria continuar. D'acord. Vots a favor? Sí. Unanimitat. Molt bé. Doncs, arribats aquí, aquest era el darrer punt de l'ordre del dia. Res més, només agrair a tots l'assistència, moltes gràcies. I sí, especialment a la Sílvia Paura, que estava de baixa i ens ha arribat. En qualsevol cas a tothom. Moltes gràcies, però de manera especial a la Sílvia, i ens veiem a la propera. Gràcies i bon vespre.